Quatre ales, 1972. Obra d'Alexandre Calder. Fundació Miró. Quatre ales, quatre ones. 1972. Acer pintat. Donació d'Alexandre Calder. Fundació Miró. Personatge, 1970, obra de Joan Miró. Personatge, personatge. Personage, personatge. Obra de Joan Miró. 1970, bronze, amb la col·laboració de la Diputació de Barcelona. Fundació Joan Miró. Thank you.
Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Baxiro News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al día de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.